Al tall que es feia de dia, Jaume es dirigia al port per eixir a pescar amb la barca. Passà el matí i cap al migdia entrà en una cala i tragué el salabre. I notà pes, i en traure'l li aparegué un animal viu, semblant a una anguila gegant de molts colors. Què passa, que estira? Quin és aquest animal? Quin és aquest animal? Què penses de mi? La mare dels peixos, les seves ordres seguiré.